sí que és ben cert que aquesta tarda, quan hem fet la revisió d'aquestes previsions amb l'equip del Meteocat i l'equip de Protecció Civil, hem pogut comprovar que en aquestes 5 comarques, que és el Tarragonès, Montsià, Baix Ebre, Ribera d'Ebre i Baix Camp, es manté aquesta situació d'intensitat de pluja durant aproximadament part de la nit i a partir de les 6 de demà i fins les 12 de la nit de demà, és a dir, tot el dia de demà, des de les 6 de la matinada a les 12 de la nit, i això farà que, com que ja tenim activat el Pla Inuncat en alerta, en aquesta zona en concret enviarem una ES-alert a la població, és a dir, a les pantalles d'inici dels telèfons mòbils la ciutadania rebrà una ES-alert en la qual els comunicarem que durant aquesta franja horària, de les 6 de la matinada a les 12 de la nit de demà, hi haurà una restricció de la mobilitat que, evidentment, està aprovada en una resolució del Departament on, si recordeu, el 3 de novembre van prendre una decisió de les mateixes característiques i tindrà la mateixa afectació. Escoles, universitats i activitat laboral i mobilitat que no sigui estrictament necessària. La resolució contempla quins són aquells serveis que en una situació d'aquestes característiques, és a dir, d'una situació com és el cas del Pla Inuncat, es consideren essencials, i per tant la pròpia resolució els contempla, i és una acció també de precaució. Nosaltres, des de l'àmbit de la protecció civil i de la gestió de les emergències, sempre hem de treballar d'acord a aquest principi de precaució i de risc, és a dir, protegir les vides de les persones i no posar-les en risc. Evidentment, ho fem a través de prediccions meteorològiques que mai són exactes, i més en situacions de fenòmens atmosfèrics que són molt dinàmics i molt canviants. Però sí que és veritat que en el moment en el qual hem vist que les prediccions es confirmaven a la tarda, amb una concentració de pluges que en aquestes comarques en concret pot arribar als 100 litres a 24 hores, doncs considerem que és necessari fer l'activació d'aquesta resolució de restricció de mobilitat i, per tant, d'extremar les precaucions. Hi haurà la suspensió de l'activitat educativa, de l'activitat universitària i esportiva, també dels centres adscrits a les universitats i dels centres de recerca, i també, que aquest és un aspecte que ens va insistir molt la Conselleria de Drets Socials per la importància que té, que és tot el tema de l'acolliment diürn en els centres de dies per persones grans, que són persones vulnerables, i per tant en una situació de pluges intenses el que hem d'evitar és el seu desplaçament, o persones amb discapacitat o també les persones que van a centres de dia diürns per temes de salut mental. Aquests estan inclosos en la resolució com a restricció de mobilitat, perquè no es desplacin als centres de dia.